L'any 2005, la Marató de TV3 va finançar un estudi clínic que buscava entendre millor la paràlisi del malalt crític, que afecta la majoria dels pacients que ingressen a la unitat de cures intensives. El responsable del projecte és el doctor Jaume Coll. Des de fa uns quants anys se sap que els pacients ingressats a la unitat de cures intensives i que tenen patologia greu tenien un problema muscular que els deixava febles i quan s'arribaven a guarir de la seva malaltia de base, un infart, un traumatisme, una infecció, doncs no se'ls podia desconnectar del respirador perquè no tenien força muscular per tirar endavant ells sols. Mentre el mantenim en UCI i va curant-se la malaltia de base, quan ja t'has curat comencem a despertar el malalt i comencem a retirar el que és la ventilació mecànica, es trobem que molts malalts no hi tenen força. I n'hi ha malalts que ho desenvolupen molt ràpidament i n'hi ha malalts que no ho desenvolupen i no sabem el per què. Llavors, nosaltres ens vam plantejar en aquest estudi primer tenir un mètode de detecció d'aquesta malaltia mentre el pacient estava encara sedat i mantingut en ventilació mecànica. Llavors, al final, nosaltres hem trobat un mètode de detecció d'això, que és un mètode bastant senzill, amb una pràctica d'un electromiograma. Nosaltres hem vist que més de la meitat dels pacients, ja durant la primera setmana d'ingrés a la unitat de cures intensives, ja presenten alteracions en el funcionalisme del múscul que detectem a través d'aquest electromiograma i que ens indiquen que el pacient té una miopatia. Cada vegada que el nostre cos arriba a fer un moviment és perquè dins de les cèl·lules del nostre múscul les fibres es contrauen per la interacció de dos tipus de proteïnes, l'actina i la miosina. En el 60% dels malalts que estan a la UCI, la miosina es trenca fent que la contracció no es pugui produir. Els pacients que tenen una miopatia allarguen la seva estada a la UCI com 25 dies més que un pacient que no pateix. Això implica un patiment per a la pròpia persona i la seva família, a més d'un increment de costos. El següent que vam mirar era a veure si podíem elucidar quin mecanisme fisiopatològic podria desencadenar això. Vam veure que a la sang que surt del múscul de pacients amb miopatia hi ha un excés de l'aminoàcid glutamina, que ve de la miosina trencada. La seva futura recerca es centrarà en veure on va a parar aquesta glutamina i per a què la fa servir el nostre cos. Si entenem una mica això, podem pensar en un tractament.